i grans, viatjant per mons estranys, lluitarem contra gegants, amb les mans nues lluny, cavalgant per 1000 deserts, com bandidus a l'oest, descobrint nous continents, tot fent història junts, vam alliberar París. Bé, primer de tot us vull donar les gràcies per haver vingut avui aquí, sent tant d'hora i amb aquest dia tan inestable, per celebrar finalment la festa gran de l'escola, que gràcies a ells va ser com avui aquí som tots. O sigui, un aplaudiment, sisplau. Bé, han passat 50 anys ja des de que un grup de pares i mares que en plena dictadura franquista doncs no estaven d'acord amb tal com es portava l'educació a la ciutat. Es van repensar i van mirar de fer un projecte que fes útil la vida dels seus fills. Però fixeu-vos, en una escola, què és el més important d'una escola? Que els nens, què han de fer els nens en una escola? Aprendre. El que és molt important és que els nens de les escoles aprenguin, oi que sí? I sobretot pensant en allò que tots ens creiem, i és que el futur de qualsevol ciutat, de qualsevol país, de qualsevol societat, passa per l'educació dels nens i les nenes, dels alumnes i les alumnes. autoritats, fundadors, aquesta placa veureu que la reconeixereu ràpid perquè té un aire conegut durant aquests 50 anys. Aquí tenim la placa. Som Enxaneta, 1965-2015, en commemoració del 50è aniversari de l'Escola Enxaneta, dia d'avui, 8 de maig de 2016. Bé, a mi quan em van demanar que presentés aquest 50è aniversari i després d'haver estat estudiant des de l'any 74, clar, jo no sé si està content o està collonit, perquè 50 anys són molts anys i ha passat molta gent per aquí. Bé, per aquí i pel Camí Ral·li. La veritat és que m'honra profundament poder tornar, després de tants anys, a aquella escola que em va ensenyar tantes i tantes coses i que tenia aquest fet diferencial respecte a les altres escoles, no? A Mataró, en aquella època, recordo que les escoles que hi havia estaven plenes a vessar. A les classes hi havia un promig de 40 i 50 nens o nenes per separat. Que havíem de tenir el quadre d'en Franco penjat, i no en teníem masses. I llavors La Vanguardia, a la portada, penjava el Generalísimo. La retallàvem, la posàvem a la classe, i els nens de 2 anys deien, aquest senyor qui és? I un diu, és l'avi de la senyoreta Anna. És que quan es va acabar la setmaneta aquella d'allà, alguns van dir, escolta'm, anem a l'Escala? Que estàvem a Llançà. A l'Escala per què? No, és que hi ha un concert d'en Lluís Llach. Ah, anem. Llavors, uns quants se'n van tornar a Mataró i uns altres vam anar amb autostop a l'Escala. El que agrada més la fideuà, les patates fregides. Fideuà feu ara? I tant. Arròs negre també fem. Està bé. Macarrons. Molt bé. Paella guisada. Bueno, és que aquests...
allí vaig estar 3 anys de mestra. I després, quan em van oferir el relleu, la vaig agafar amb molta prudència, amb molt de respecte, perquè l'escola Enxaneta portava tota una història al darrere que d'alguna manera jo volia que no es perdés, que continués viva.